a les grans ciutats és una evidència que s'ha vist que és complicat, que la gent els hi arribi, és que aquestes no són les eleccions on hi hagi els mitjans públics d'informació i per tant doncs, hi ha molta gent que costa assabentar-se i a les grans ciutats més. Per tant, totes les estratègies que vagin en línia a que hi hagi més oportunitat de votar, que es pugui votar més temps, que hi hagi més vot anticipat, doncs em sembla una bona política. Pel que em diuen aquí a Gràcia, doncs segurament hi haurà uns resultats molt bons de participació i per tant tot ajuda, tenint en compte que aquestes consultes han de servir bàsicament per mentalitzar els ciutadans que votant es pot arribar a aconseguir. Com més gent voti, millor. Tribunal Constitucional a veure, tenint en compte que és una llei absolutament constitucional espanyola, em sembla bastant patètic i en la línia que està portant el govern, és a dir, les consultes, la llei de consultes reconeix que autoritza el govern espanyol, per tant ja més no es pot dir en la llei. En tot cas, suposo que és intentar matar qualsevol iniciativa, qualsevol cosa que pugui tenir una escletxa per poder fer res. En tot cas, aquests dies s'està demostrant arreu del món que les dictadures més ferotges i que tenen més temps poden caure si el poble vol. Per tant, el dia que el poble de Catalunya vulgui la independència, és el dia que l'aconseguirà. Mentre el poble no vulgui, doncs res, hi ha jocs tàctics, hi ha moviments, però quan el poble vol, s'acaba amb el que sigui.